Benvinguts a un nou capítol de Mentre i Mentres per parlar d'aquesta biblioteca de pensament contemporani que ha publicat l'editorial Fragmenta amb aquests 3 volums, i ara ens toca parlar amb el Víctor Pérez d'aquesta novetat editorial que és aquest Satanàs caure com el llamp de René Girard. Benvingut, Víctor Pérez. Tu t'has encarregat de fer aquesta introducció i de presentar l'autor, que en aquest cas és un autor força complex i ara en parlarem. Però com ha estat també l'oportunitat aquesta, no? de presentar en llengua catalana, quan encara no s'havia fet, un autor una mica oblidat en el panorama com a mínim editorial, i després ja en parlarem si també acadèmic. Bon dia i bon corpus, Bernat. Doncs sí, l'oportunitat de presentar i d'introduir a René Girard ve de la mà de l'editorial Fragmenta, que amb aquesta col·lecció que tots membres volen incorporar introduccions a pensadors importants del segle XX. I clar, i a mi em sembla que René Girard és un pensador important, que és un pensador que tot i ser important, els que tenim una edat doncs ens en van parlar i en vam llegir tot plegat, però que en canvi veus que el segueix un silenci editorial, i més que un silenci editorial també una manca de diàleg en el que fa en el món acadèmic també. És a dir, qui ha llegit René Girard troba un autor amb tots els ets i uts i algú que té molla, però en canvi està molt poc referenciat quan vas llegint altres coses. Per exemple, durant un temps també em van interessar autors com Richard Dawkins o Daniel Dennett que toquen el desig mimètic al final i no es creuen mai cap referència l'un a l'altre. I això cal, si més no, ja no dic denunciar-ho, però si més no publicar que des d'una altra banda i abans fins i tot que ell s'estava tocant el tema del desig mimètic. Sí que és veritat que hi ha algunes dèries en l'autor vinculades potser al dogma catòlic que professa i tot plegat, que fa que els autors en recelin una miqueta. A més és un autor que al segle XX encara s'atreveix a voler vestir un sistema bastant que ho expliqui tot. Si tu comences a llegir René Girard, ell creu que ha trobat, que és com un Darwin. De fet, Michel Serret diu que és el Darwin de la ciència i de la cultura. Creu que ha trobat la clau de volta per explicar l'origen, la fundació de totes les civilitzacions i de tot estat estat civil, per dir-ho així, en la violència i en el sagrat. Llavors, clar, tot això em fa l'efecte que queda una mica, que és una obra que abans de començar l'entrevista ho dèiem, no? que ha quedat una miqueta que és com es tira terra a sobre, en el sentit aquest de que fa malfiar a ple segle XX que algú digui no, és que puc explicar des del procés d'humanització fins al final dels temps a partir d'un mecanisme tan simple com el desig mimètic. Llavors, en aquest sentit trobo que això que deia, que potser cal llegir-lo, potser cal llegir-ho amb una mica de precaució. Clar, i aquesta precaució també és la que ha tingut tota la recepció que n'ha tingut, si és que n'ha tingut. Aquest és el gran problema, no? Qui l'ha llegit i des d'on, no? I això també ho comentàvem abans, que és aquesta idea de que se li ha posat, per exemple, abans del desig mimètic, s'ha vinculat la idea de René Girard a la idea del sacrifici. Gairebé, no? Sabent que tenia uns estudis que feien referència a aquest sacrifici i al boc expiatori, després la figura de Crist, i que per tant formava part d'un vocabulari, diguem-li, teològic, però el que fa Girard apunta cap a molt més, és aquesta ciència de la cultura, i que per tant s'hauria de poder desvincular o s'hauria de poder llegir completament Girard. Exacte. Girard se'l vincula amb un llenguatge teològic i fins i tot el Girard més tardà en un llenguatge confessional cristià i catòlic, però en canvi Girard, la seva obra es mou sempre en el camp de les ciències de la cultura.
És a dir, Girard comença sent un crític literari, que és on se n'adona o ell creu adonar-se, que cal ser prudent amb això, o creu adonar-se que allò que distingeix la gran novel·la de les novel·letes és aquest desig mimètic, és a dir, que en tota trama que valgui la pena ser escrita i ser llegida, allà hi ha un desig triangular que és el que mou, el que mou totes les passions i el que al final es mou a tot, crida a la violència extrema de tots. Un desig triangular que consisteix en que tots sabem, tots desitgem de manera natural, però no sabem què hem de desitjar. I com que no sabem què hem de desitjar, el que fem és copiar el desig d'un altre. I per tant, per això es diu que és un triangle, perquè hi ha el que desitja, el model que és desitjat, i l'objecte, que aquí és on acabarà sent el sagrat, que l'objecte només ve designat perquè és possessió de l'altre i que no és teva, i que aquest objecte només agafarà valor per qui el posseeix quan és desitjat per un altre, perquè si no és... I aquesta dinàmica, que si t'hi fixes començaria des de la psicologia mateix, René Girard la porta a l'origen de totes les civilitzacions, que diu això que no passa res quan el desig, per exemple, si tu desitges les bambes d'en Messi, doncs no passa res, però quan tu no pots comprar-te les bambes del Messi i el teu veí sí, aleshores l'odies el teu veí. I això, segons Girard, arriba a unes dimensions colossals, quan tothom desitja el que desitja l'altre, s'arriba a un estat de guerra i tot plegat, i això només és possible d'aturar-ho a partir del mecanisme del boc expiatori. És a dir, tots designem a un únic culpable, o un únic culpable que ha de ser innocent, però l'hem de tenir per culpable, i aleshores el linxem. Com que linxar-lo és una cosa molt bèstia, el que fem és quedar, crear un silenci al voltant d'aquesta víctima expiatòria, i el mateix silenci i la mateixa culpa i el mateix oblit que nosaltres ens provoquem crea al voltant d'aquella figura que nosaltres havíem culpat de portar l'escàndol i de portar tot el problema, la crea, li apareix un halus de sagrat, és un déu, perquè gràcies a ell la comunitat s'apaivaga i queda estorta de violència. Clar, la violència tornarà a aparèixer cada 2 per 3 i s'haurà d'anar repetint aquest sacrifici expiatori, i això serien els rituals de sacrifici, i Girard acaba explicant que tota la cultura ve en aquest silenciament de la violència aquesta original, que és la que fa gorronar la societat. Aleshores, d'una manera molt astuta, paral·lelament a totes les tradicions de les religions antigues, llegeix la Bíblia i se n'adona que la Bíblia explica exactament la mateixa història, però des d'un punt de vista diferent. És a dir, hi ha un llibre que és anterior, o just l'anterior a Veig Satanàs caure com el llamp, que és La ruta antiga dels homes perversos, que no està traduïda al català, on explica el llibre de Job des d'aquest paràmetre. El llibre de Job, que tothom es queda amb el pròleg, ell diu, no, el llibre de Job és un tio que veu que tot el poble ve a casa seva i li diu, tu has de morir, tu ens has portat la desgràcia, com si fos Èdip. L'única diferència que té amb Èdip, que Èdip accepta buidar-se els ulls, que Job queda consternat i intenta dir-los en paraules, perquè no pot sortir del mecanisme i dir, no, jo no he fet res, a mi no m'heu de... I aleshores aquí seria com un pròleg a la visió, a la lectura que fa dels evangelis, que és el que tracta Veig Satanàs a caure com el llamp.
Que aquí és d'alguna manera el gran que li hauríem d'alguna manera, no? Hauríem d'agrair, per dir-ho d'alguna manera, però que hauríem de llegir sobretot René Girard, que és aquest exercici gairebé comparativista, si en podríem dir així, de tota aquesta tradició hel·lenista amb l'exercici que en fa de revisió al cristianisme, i per tant la lectura profunda del cristianisme en el fons, ara ho deies, no? El llibre de Job amb certs elements d'Èdip, per exemple, però n'apareixen d'altres també, no? D'aquestes comparatives constants, per exemple, la visió també que se'n fa de Jesucrist amb alguns mites previs també, i per tant tota aquesta relació que l'aproxima a aquesta crítica literària que li identificava amb el René Girard prèvia, no? Aquest exercici de crítica literària que en el fons el que ens ve a dir, i a veure si estàs també d'acord amb mi, que la teologia o els mecanismes teològics, en aquest cas del cristianisme, no són res més, o els hem de poder també utilitzar en aquest primer René Girard com a mecanismes també de comprensió d'aquests grans temes, d'aquests grans mites, de grans formes de comprendre en el fons la totalitat del món. Exactament, jo penso que és exactament això. Amb René Girard el que se'ns dona, el que ens ofereix és una lectura dels evangelis que pugui estar a l'alçada o a l'alçada com a terme de comparació amb la resta de literatura antiga, i aleshores clar, et permet llegir els evangelis a la llum dels mites grecs i per tant et converteix els evangelis en un text molt humà, que és un text que no contradiu el dogma cristià ni de tros, i si més no la lectura que em fa de Girard, sinó que al contrari el que fa és permetre a qualsevol estudiós entrar en el text dels evangelis i entrar en la Bíblia en general com un text vàlid per ser comparat amb la tradició hel·lenista. Llavors, clar, hi apareix una cosa molt interessant, una cosa que a mi em fa l'efecte que els hauria agradat explicar-ho de manera tan clara antigament també, que és que apareix una revisió de la violència. És a dir, això és gruixut perquè no cal cap dogma de fe ni res, segons Girard, per adonar-te que si llegeixes el Nou Testament se't presenta una visió més amable de l'organització social, perquè en definitiva què et ve dir? Jesús de Natzaret és un home que és conscient del mecanisme, a diferència de Job que està consternat i diu no sé per què, però vosaltres no m'heu matat perquè jo sóc innocent. Jesús de Natzaret se n'adona, no, jo sóc innocent i vosaltres em matareu, i hi haurà un mecanisme mimètic unànime perquè jo estaré sol com un mussol quan em pengeu, perquè hi haurà sol, no, hi ha dones quan crucifiquen a Jesús de Natzaret, però les dones tornen a ser bocs expiatoris o són gent que no compten. Els que sí que comptarien, que són els deixebles, marxen tots. Vull dir que el mecanisme, Jesús de Natzaret diu, jo, tal com va tot plegat, jo perquè estic denunciant aquesta violència que se cerneix contra una sola víctima que és innocent, que ja passa amb aquella mena de monstre de Gerasa, l'endimoniat de Gerasa, o passa amb la dona que han de lapidar en els evangelis, que ja apareixen moltes víctimes innocents, en el qual Jesús de Natzaret diu aquest el que li passa és que està sol i l'esteu culpant per estar sol, i com que jo estic denunciant això, estic sol i m'esteu culpant per estar sol, i a mi em despullareu i estaré exhibit i exposat a tothom, però com que jo el que faig és denunciar que estaré sol i que moriré sol i moriré innocent, aleshores quan jo hagi mort us haureu d'empassar això. Clar, això a nivell de filosofia i d'antropologia és molt potent. O sigui, aquí no cal és molt potent, és tot un missatge, i veieu, i això és un mecanisme que ens haurem d'anar passant. I no només això, sinó també un exercici de revisió d'una tradició gairebé prèvia, i és una crítica molt construïda sobre Nietzsche,
sobre Freud, per exemple, dins de la violència i el sagrat, i dedica gairebé un capítol a dir això de tòtem i tabú, espera, endrecem-ho, revisionem-ho, i doncs ell comença a endreçar-ho d'una altra forma. I en el cas de Nietzsche també li dedica un capítol dins d'aquest volum que tenim aquí, Veig Satanats caure com el llamp. Una de les crítiques que no sé, repassant també el llibre abans de preparar aquesta entrevista, també repassava on ho havia llegit, que recordo, i aquí se'n diu una mica, que és el paper de Dionís que li atorga Nietzsche amb tot el tema de la festa, l'exuberància i tot plegat, i hi ha un moment en què, no sé si és en aquesta obra concretament, que d'alguna manera, i això ho deies també, de dir, no, és que el paper de Dionís l'hem d'entendre des de la violència. Hem de fer aquesta relectura de dir, Nietzsche, aquí t'equivoques, no? De dir-ho d'alguna manera així. Sí, clar, René Girard, exacte, diu, Nietzsche és intel·ligentíssim perquè ha posat el focus allà on cal. El que passa que Nietzsche s'ha situat a la banda dels agressors. O sigui, quan a Dionís l'hem d'entendre de la banda d'aquesta violència exercida en un déu primigeni, en un lloc on s'oculta el mecanisme. Llavors, clar, escriuen més bé els grecs, però diu, en canvi, en el crucificat la violència és explícita. És explícita, està avançada abans dels esdeveniments i per tant queda clar i queda una feina a fer perquè una cosa que també queda molt clara amb Girard, perquè li diu estàs a la banda dels agressors, però és que a la banda dels agressors hi som tots sempre, és a dir, és un esforç constant veure en quin moment tu estàs exercint violència cap a algú. És molt fàcil veure quan estàs a fora, quan estàs de part, quan ets a dins dels que estan agredint i quan veus la víctima, però quan ets dins de qualsevol grup social és molt fàcil que oblidis, que passis per alt qui és l'agredit o qui és la víctima. Ara ja per anar concloent aquesta entrevista, això ho dèiem, no? Hi ha un exercici molt revisionista, per exemple, amb aquest neo-hegelianisme que hi ha ara, per exemple, amb aquesta idea del reconeixement a tot plegat, i no hi ha, per exemple, un exercici d'aprofitar les tesis, ara dèiem, del desig mimètic, d'aquesta utilització dins d'àmbits del present en els quals, com podríem comentar, amb les dificultats que ens podem trobar, no? Aquests temes que ens ocupen el dia a dia, l'actualitat, per entendre'ns, com hem abandonat o com no hem sapigut llegir en profunditat aquest René Girard, i d'alguna manera també la reivindicació que fas en el pròleg, i també ara ens anirà bé per concloure aquesta entrevista, és què li ha passat a Girard, no? Què és el que li ha passat, què és el que se li ha imposat i què és el que ens ha impedit llegir-lo, com avui, per exemple, en aquesta entrevista estem intentant discernir. A mi em fa l'efecte que una cosa que li ha passat, ja ho hem comentat, que és aquest afany totalitari. Ell no dona per perduda la possibilitat d'explicar tots els fenòmens de la cultura amb una sola teoria que ho englobi tot, i de l'altra també hem anat dient que ell va haver un moment en què René Girard hauria pogut triar si entrar en diàleg amb els feminismes o entrar en diàleg amb teories culturals, o bé triar ser aplaudit a la parròquia. I a mi em fa l'efecte que ell escull que quan entri a la parròquia doncs l'aplaudeixin, i perquè el René Girard més tardà es tanca més a les interpretacions de la Bíblia, es tanca més a blindar-se respecte al dogma, i això, clar, això fa que desmereixi acadèmicament tota la tasca que em fa des de la seva primera obra, la veritat de la novel·la i la mentida novel·lesca, la mentida romàntica, fins a Veig Satanàs caure com el llamp. Doncs clar, el que fa després potser desmereix una miqueta, en el sentit de que ell bastant explícitament evita entrar en debat, per exemple, o amb l'islam, o té
té entrevistes bastant dures amb l'islam, que penses, més que aquest món absent de violència que propugnes, sembla, el que et deia abans, sembla que vulguis defensar un dogma. Llavors, clar, això li hauríem de perdonar, no sé si perdonar perquè això, però vull dir, hauríem de ser capaços de passar per alt d'això i llegir allò que realment té molla. No. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Víctor Pérez, per aquesta entrevista. Ell ha fet la introducció dins d'aquest volum que ens presenta l'editorial Fragmenta, aquest Veig Satanàs caurà com el llamp que ha traduït la Maica Laoz. Moltes gràcies, esperem poder-te tornar a entrevistar, encara que sigui amb un altre Girard, a veure si realment podem seguir llegint-lo i si no ens trobem també en aquests mons del pensament i de la filosofia també. Ha estat un plaer i realment t'agafo l'oferta per si en el futur podem tornar a parlar, Bernat. Moltes gràcies. Gràcies a tu.